Doncs que puguem aprendre algunes coses bàsiques sobre la relació entre la música i les matemàtiques, però sempre des de l'experiència, des de la diversió, evidentment, i des de la interactivitat. Per què? Doncs perquè al final són, tant la matemàtica com la música, són considerades com a ciències molt complicades, molt complexes, difícil entrar-hi, uns llenguatges on només els entesos hi poden entrar. I en realitat el que volem mostrar és que és el contrari, és a dir, tant la música com la matemàtica és una cosa absolutament senzilla, intuïtiva i que està present a qualsevol moment de la nostra vida. El que li volem proposar al visitant és un viatge. És un viatge, ja en diem el subtítol de l'exposició, és un viatge sonor del caos al cosmos. Un viatge des del silenci, des del moment on encara no hi havia hagut el Big Bang i no hi havia ni música, però tampoc hi havia matemàtica, és a dir, en realitat no existia res, i des d'un primer moment on només hi ha caos, el que volem mostrar-li és en aquest viatge com el so es va ordenant i com anant aquest so a partir d'anar introduint la matemàtica, el podem ordenar i el podem convertir en música. I un cop tenim la música, com també amb les matemàtiques, podem arribar als ritmes, a les melodies, a les harmonies i també als sistemes de reproducció, perquè avui dia doncs, no ens oblidem que la música que escoltem als nostres telèfons mòbils són zeros i uns. És un llenguatge binari, per tant, un llenguatge també matemàtic. Doncs l'exposició està plena d'elements interactius. Tenim com una quinzena d'interactius mecànics on amb palanques, botons, amb el propi cos podem estar interactuant amb les màquines per produir so i per produir música. I després també tenim 11 interactius multimèdia que ens permeten d'anar a aprofundir a través de l'experiència en els conceptes més bàsics de l'exposició. Per tant, sí, és un viatge totalment interactiu.